a tot s'aprèn, i s'aprèn fent. El que nosaltres reivindiquem des del Laboratori Ciutadà és que la ciutadania ha de ser part dels processos d'innovació social o de les transformacions en l'àmbit de la ciutat. Perquè igual que un malalt tindrà coneixement sobre la seva malaltia, doncs un ciutadà tindrà coneixement d'aquells problemes que es vulguin resoldre a la seva ciutat, ja siguin d'urbanisme, ja siguin de l'àmbit educatiu, de qualsevol dels àmbits. I això és el que portem fent al CityLab des del 2007. Quan nosaltres vam començar, aquest era un concepte molt trencador, però els fundadors del CityLab van aportar aquesta idea que la ciutadania podia ser part de la solució dels problemes socials o dels reptes de la ciutat. I des de llavors hem estat treballant en demostrar que en els diferents àmbits això era possible. Un pot innovar, un ciutadà pot innovar, però hem de generar els contextos i les condicions perquè pugui fer-ho. Perquè si li parlem amb un llenguatge amb massa complexitat, cada disciplina té les seves pròpies paraules, els seus propis conceptes i maneres de fer. I es crea com una torre de Babel, ja passa dintre de l'àmbit de les pròpies disciplines. Cada un d'aquests grups, l'administració pública, la universitat, l'empresa i el propi món social té els seus coneixements, els seus sabers, les seves maneres de fer, i hem de generar contextos que puguin interaccionar, que puguin generar un espai comú, compartir un llenguatge, compartir uns objectius i compartir un repte que es vol resoldre. Als laboratoris una de les coses que fem és ajudar a fer aquestes traduccions, ajudar a crear espais segurs on la ciutadania no se senti avassallada ni pel llenguatge ni per el poder dels altres agents. Els espais de resolució de problemes necessiten agents diversos. Si sempre som els mateixos, arribem a les mateixes solucions. És justament de la incorporació de gent de diferents disciplines i àmbits de saber que podem resoldre millor problemes complexes. L'àmbit educatiu obre una oportunitat pels laboratoris ciutadans bestial, perquè són moltes coses les que s'han de transformar i necessitem els joves per transformar-les. Nosaltres aquí al CityLab treballem molt a prop amb la comunitat educativa i treballem amb ells per incorporar la programació i la robòtica a l'escola primària. Quan tu fas laboratoris temporals, tallers, aquests laboratoris més sectorials, doncs la gent li sembla xulo el que fas, però de vegades no t'entén. Però quan estàs treballant amb els nois i noies de la ciutat, amb els fills i filles de les famílies, i es veu que poden aprendre a fer una aplicació, a programar des dels 6 anys fins als 12, i que programar ja no fa por, i són ells i elles, els nens i les nenes, i són els mestres que poden incorporar l'ús de la programació a la classe de català o a la classe d'art d'una forma transversal, estem incorporant dins del currículum la tecnologia i el pensament computacional, defensant aquesta hipòtesi que nosaltres diem que això és com un superpoder, que permet després ser innovador. Tots podem ser creadors i creadores. Es parla del user-generated content, del contingut generat pels usuaris i les usuàries. Doncs aquests mitjans de producció els tenim a 2 clics, però fan falta unes competències d'alfabetització digital, alfabetització mediàtica, per saber navegar i utilitzar tots aquests mitjans per arribar a tot el món. O sigui, ara tenim un potencial d'escampar allò que fem brutal.
un dels pares del món del transmèdia deia si no s'escampa està mort, no? És com if it's not spread, it's dead. Això quan nosaltres ho veiem en els clubs del City Lab, amb els nens i nenes o amb els adults, és transformador. Tenim un grup que es diu els nous artesans. I aquests nous artesans són gent que abans havia treballat a la indústria del metall, o eren fusters, o de la ciutadania en general, vull dir, gent adulta, no són nens i nenes, però tampoc són sèniors, i estan fent projectes de wearables, projectes d'internet de les coses, projectes sobre smart cities. I són un grup de ciutadans que a priori no sabien què era l'internet de les coses, no sabien què era un wearable, no sabien què era una API, no sabien què era Arduino. No sabien el que era una impressora 3D, però ho han après a mesura que s'han anat plantejant reptes. És obrir tots aquests laboratoris de fabricació, els Fab Labs, que van sorgir a l'MIT. En principi estaven pensats per a arquitectes i dissenyadors. No, també poden incorporar-se a la gent de la ciutadania. Ara, hauràs de treballar amb tecnologia que puguin manipular i els hauràs d'acompanyar en el procés de familiaritzar-se amb aquesta tecnologia. Però que si el projecte és seu, la motivació els hi portarà a anar resolent les coses. O sigui, des dels laboratoris no és que siguis el professor d'una classe i ensenyis una lliçó, sinó que t'incorpores a anar incorporant coneixement a mesura que un projecte t'ho demana. Doncs aquest és un altre superpoder, explicar les coses en obert. Si no, queda tancat i cada un ha de tornar a fer el mateix procés i no pot aprendre dels errors dels altres. Jo he seguit molt tot el projecte de Hiriki Labs. Per què? Perquè ells estaven fent pràctiques molt properes a les que nosaltres també fem des d'aquí. Per mi, què tan important és juntar i fer un triangle entre biblioteca i la comunitat educativa i els laboratoris ciutadans. Per mi aquest és un triangle que permet impulsar molts processos i amb molt de potència. A qualsevol persona de la ciutat li preguntes què és una biblioteca, sap perfectament què és i sap que hi pot anar i que s'hi sent benvingut. I la biblioteca de Tabacalera és increïble, o sigui, és xulíssima, amb tots aquests espais creatius que tenen ja incorporat aquest virus de la creativitat.